Veritat és el títol de la campanya de conscienciació de la Generalitat Valenciana contra la violència de gènere. Ximo Puig agraeix a PPOI la seva aposta permanent per la comunitat valenciana i subratlla la seva aportació a l'activitat productiva. La Diputació de Castelló arriba a un acord històric gràcies al consens aconseguit per aprovar el pressupost. El comerç de Castelló se suma al Black Friday amb descomptes de fins al 50%. La Casa de la Dona de Vila-real atén 33 dones víctimes de violència de gènere en el que va d'any, 10 menys que el 2015. I al sumari dels esports, el nostre company Miguel García. Miguel, què tenim avui? Doncs avui, com sempre, repassarem l'actualitat dels nostres equips. Onda serà protagonista d'Endavant Província en el partit d'aquest diumenge en el Madrigal contra l'Alavés. Veurem el clínic impartit per Marco Sena en el camp de la Serratella. I el València Bàsquet ho guanya contra l'Apoel Jerusalem per 84-86 i consolida la primera plaça del grup D de l'Eurocup. Una victòria més dels homes de Pedro Martínez en aquesta competició. Benvinguts a TV4, a l'informatiu de la província de Castelló. La Conselleria d'Igualtat i Polítiques Inclusives s'ha posat en marxa amb motiu de la celebració del Dia Internacional per a l'eliminació de la violència contra les dones el 25 de novembre, la campanya Un home de veritat, amb la qual posa el focus de la lluita contra la violència de gènere al 92% dels homes que la rebutgen. El cap del Consell ha subratllat que la campanya que enguany impulsa el govern valencià és suggeridora, convenient i estrictament necessària. Una major implicació dels homes en l'erradicació d'actituds masclistes a través de la construcció de relacions igualitàries. Això és el que pretén la campanya institucional de la Generalitat Un home de veritat, que van presentar ahir al Movim el president de la Generalitat, Ximo Puig, i la vicepresidenta i consellera d'Igualtat i Polítiques Inclusives, Mònica Oltra. La vicepresidenta ha resumit l'esperit d'esta iniciativa. Durant molt de temps les dones han exigit que se'ns reconeguera com a subjectes de ple dret. Durant molt de temps hem lluitat per aconseguir sobreviure a les agressions masclistes. Però també durant molt de temps hem carregat sobre les nostres esquenes i en especial sobre les víctimes tot el pes de la lluita. Per això, perquè les dones que som la meitat de la població portem molt de temps lluitant per un problema col·lectiu que ens afecta a totes i tots, ara cal que l'altra meitat s'involucre. El president ha destacat que mentre hi hagi una sola dona maltractada, la societat haurà fracassat. I per això tots nosaltres, avui ací, els poders públics, els representants d'esta societat, tenim encara més obligació que ningú, més obligació que ningú, més compromís que ningú d'acabar per a sempre en la desigualtat, acabar per a sempre en els comportaments masclistes, acabar per a sempre en aquesta falsa masculinitat. Els homes tenim la paraula. La campanya és el resultat de l'esforç coordinat entre Generalitat, Ajuntaments, Diputació de València i la Federació Valenciana de Municipis i Províncies. Els anuncis estan protagonitzats per tres homes coneguts, com són el futbolista José Luis Gallà, l'actor Àlex Gadea i el cantant José Manuel Casany, així com per dos homes anònims, José Carlos Alonso, taxista de professió, i Josué Navarro, mediador social i membre de l'associació gitana Maranatha. Més coses. El president de la Generalitat, Ximo Puig, ha visitat les instal·lacions de l'empresa BPOIL Espanya a Castelló, on ha reiterat l'agraïment de la societat valenciana a la companyia per la seva aposta permanent per la comunitat i ha mostrat la seva satisfacció pel pla d'inversió de 175 milions d'euros en la planta per als pròxims 2 anys que li han comunicat els seus directius. El president de la Generalitat, Ximo Puig, ha visitado las instalaciones de la empresa BPOIL en Castellón. Puig ha manifestado su satisfacción por el plan de inversiones de 175 millones de euros en la planta para los próximos 2 años. Es muy importante BP para la Comunidad Valenciana. Es la segunda empresa en facturación de la Comunidad Valenciana. Saben que además nosotros queremos que haya una política industrial reformada, una política industrial que nos ayude a que el modelo productivo se transforme hacia donde
debe estar en estos momentos, basado en la innovación, basado fundamentalmente en todo lo que significa el valor añadido a los sectores tradicionales que tiene esta comunidad. El jefe del Consell ha señalado que constituye una prioridad para la Generalitat la promoción de un modelo productivo en el que prime la innovación, un aspecto en el que destacan empresas como BP. I la Generalitat, a través de la Conselleria d'Habitatge, Obres Públiques i Vertebració del Territori, ha constituït de manera oficial la Mesa contra l'intrusisme en el sector del taxi, en la qual diferents administracions, associacions del sector, així com les forces i cossos de seguretat de l'Estat, es coordinaren per a treballar en aquest sentit. La Conselleria d'Habitatge, Obres Públiques i Vertebració del Territori ha constituït de manera oficial la Mesa contra l'intrusisme en el sector del taxi, en la qual diferents administracions, associacions del sector, així com les forces i cossos de seguretat de l'Estat, es coordinaran per treballar en aquest sentit. El director general d'Obres Públiques, Transport i Mobilitat, Carlos Domingo, ha evidenciat la total sintonia dels assistents per lluitar de manera conjunta contra l'intrusisme, la pirateria i les males pràctiques en el sector. S'ha constatat una sintonia unànime de tots els presents, la necessitat d'una ampla coordinació i col·laboració de tots en la lluita contra l'intrusisme, contra la pirateria, contra les males pràctiques en aquest sector. Amb aquesta mesura, la Conselleria respon a les demandes realitzades pels taxistes que demanaven una major atenció de l'administració contra les pràctiques il·legals, així com les dels usuaris que demanaven un servei fiable de qualitat. I canviem d'assumpte. La Diputació de Castelló ha viscut un dia sense precedents gràcies al consens aconseguit per aprovar el pressupost. El president Moliner ha propiciat un acord històric fruit de la sensibilitat mostrada en les múltiples reunions que ha mantingut aquestes setmanes amb tots els grups polítics per a pactar uns comptes que siguin el full de ruta que millor responga a les necessitats de tota la província. En aquesta línia, Javier Moliner ha rebut el reconeixement per part de PSOE, Compromís i Ciutadans per haver d'afavorir en tot moment la incorporació de propostes que ajuden a millorar aquelles accions i recursos encaminats a sumar valor a Castelló i a millorar el benestar de la ciutadania des de la igualtat, la cohesió territorial i la defensa dels interessos del veïnat de la província. Gràcies a això, el ple de la Diputació de Castelló ha aprovat el pressupost de més de 131 milions d'euros per a 2017 amb la inèdita abstenció de PSOE, Compromís i Ciutadans. Dins del ple ordinari del mes de novembre, a més d'aprovar-se el pressupost per a 2017, la Corporació Provincial ha mostrat el seu suport incondicional al manteniment de la qualitat assistencial de totes les persones de la província. És per això que el ple de la Diputació ha aprovat instar la Conselleria de Sanitat i Salut Pública a suspendre de forma immediata l'acord que aprova l'acomiadament de personal del Consorci Hospitalari. Ojalá el pressupost tinguera més capacitat d'arribar a molts més llocs i atendre moltes més necessitats. Em fa gràcia quan per a defendre el que la Diputació participe en una determinada inversió es justifica en el fet que participe o no participe la Generalitat Valenciana. Que una entitat com la nostra se la compare amb la Generalitat Valenciana ens ompli d'orgull, simplement. Per a la seva informació, avui aprovem nosaltres un pressupost que ascendeix a la mateixa quantitat que el pressupost de la Generalitat Valenciana té prevista per a gastar-se en la Ciutat de les Arts i les Ciències de València. Per tant, el fet que per a tota la província de Castelló nosaltres gastem els mateixos diners que la Generalitat gasta per a la Ciutat de les Arts i les Ciències, dona mostra que evidentment estem parlant de dues magnituds d'administracions diferents, en la que aquells, en aquest cas la Generalitat, té un pressupost 150 vegades més gran que el de la Diputació i que, per tant, si aplicarem un mero principi de responsabilitat o de correlació d'inversions, podríem, evidentment, parlar d'aixes diferències. Però, evidentment, sí que el que és fonamental és que d'avui s'ha deduït que la Diputació està i estarà en tots aquells llocs on puguem ser necessaris, on puguem ser útils i on puguem ajudar els pobles de la província. Sense diferència de tamany, sense diferència de colors polítics, sense diferència de qualsevol qüestió, simplement buscant la utilitat i el plantejar que allò que sigui bo per a un poble de la província, entenem que és bo per a la província i que, per tant, allí hem d'estar col·laborant en la mesura de les nostres possibilitats.
I Castelló celebra una nova edició del Black Friday aquest divendres 25 de novembre amb descomptes de fins al 50% en els xicotets comerços per a incentivar les compres. L'Ajuntament de Castelló, a través de la Regidoria d'Impuls de l'Activitat Econòmica, programa activitats de dinamització per a complementar les ofertes dels comerços en una jornada en la qual pàrquings del centre també se sumen a la iniciativa amb preus especials. El Black Friday ofereix importants descomptes i un horari d'obertura especial que permetrà que els comerços obriguin de 10 a 10 de la nit per a facilitar les compres. Per a identificar els comerços adherits a la Black Friday, les persones que passegen per la ciutat només han de fixar-se en les portes dels establiments que tindran el cartell de la campanya. L'activitat de dinamització inclourà actuacions a càrrec de grups de ball de diferents acadèmies de la ciutat. Quant als pàrquings, oferiran una tarifa plana durant el Black Friday. Així, el pàrquing de l'Avinguda del Mar tindrà un preu de 2,70 euros, mentre que els pàrquings Mindoro del carrer Herrero i el Saba de la plaça Cardona Vives i Avinguda del Rei en Jaume seran de 3 euros. Finalment, el pàrquing de la plaça Jutge Borrull oferirà tarifa de 3 euros a partir de les 6 de la vesprada. La regidoria d'Igualtat a Vila-real ha atès en el que va d'any a 33 dones víctimes de violència de gènere, 10 menys que en 2015. Així ho ha anunciat la regidora de l'àrea, Rosario Royo, qui assegura que aquesta xifra contrasta amb el nombre d'altes que s'han donat, ja que mentre fa un any 42 de les 43 dones ateses van ser donades d'alta, enguany són 25 les que l'han rebuda. Sobre el perfil de les agredides, les xifres de la regidoria d'Igualtat demostren que es manté la tendència per edat, de 30 a 40 anys, en la seva majoria seguides de les dones de 40 a 50 i de 50 a 65 anys. Enguany s'han comptabilitzat, a més, 4 víctimes de 18 a 30 anys i 3 casos de menors d'edat. Per a 27 de les 33 dones ateses, el seu maltractador era la primera persona que els infringia dany, segons l'informe elaborat per Igualtat, mentre la resta ja havia tingut amb anterioritat altres parelles maltractadores. Rollo explica que per tots aquests motius s'ha de seguir lluitant i es van a seguir realitzant campanyes de prevenció en els col·legis i instituts. A més, anima a participar aquest divendres 25 en la celebració del Dia Internacional de Lluita contra la Violència cap a les Dones, jornada en la qual es llegirà la Declaració Institucional contra la Violència de Gènere i es projectaran en el Saló d'Actes de la Caixa Rural de Vila-real a les 6 de la vesprada els curts del cicle Corto España, el paraguas de colores, celebracions Hogar Hogar, El Beso de l'Astronauta, Mamas i Papas i Por la Flor de la Canela, als quals seguirà un debat amb el públic i una votació. Per últim, Rollo recorda que el telèfon d'atenció a les víctimes, el 016, és gratuït i no queda registrat en la factura telefònica. Denunciar salva vides. I un total de 655 alumnes d'ensenyament de primària i de secundària de Nules s'han beneficiat de la segona fase del xarxa llibres. La regidoria d'Educació de l'Ajuntament de Nules ha abonat la totalitat de l'import d'esta última etapa, que puja a 52.000 euros. La quantitat màxima concedida a cadascun dels alumnes ha sigut de 100 euros, el mateix que en la primera fase. El regidor d'Educació, Ramon Canut, destaca que des del consistori han fet un gran esforç per a que les famílies que formen part del xarxa llibres puguen comptar amb estos diners en un període breu, donat que hi ha que complir amb alguns tràmits. L'Ajuntament de Nules ha fet una despesa entre les dues fases del xarxa llibres de 154.000 euros. Recordar que són tres les institucions les que estan implicades en este projecte al que aporten un 33% cadascuna. Així doncs, a més dels ajuntaments, estan la Conselleria d'Educació i la Diputació Provincial de Castelló. L'Ajuntament de la Vall d'Uixó es presentarà a la segona convocatòria dels fons FEDER. L'edil de promoció econòmica, Jorge García, avança que van a reprendre el contacte amb la societat perquè aquest es diu un projecte participatiu que comptarà amb tots els agents que puguen aportar alguna cosa perquè siga inclusiu i transversal. El Ayuntamiento de la Vall d'Uixó se presentará a la segunda convocatoria de los fondos FEDER después de visitar al comité evaluador para corregir y mejorar aquello necesario que permita obtener estas ayudas económicas. El edil de promoción económica, Jorge García, avanza que van a retomar el contacto con la sociedad porque este es, dice, un proyecto participativo que constará con todos los agentes que puedan aportar algo para que sea inclusivo y transversal.
precisamente sobre el proceso de participación ciudadana en este proyecto. Ha hablado el concejal del área y primer teniente de alcalde, Antoni Llorente, quien ha avanzado que el próximo jueves a las 4 de la tarde se ha convocado una sesión con especialistas en diversos ámbitos con el objetivo de completar el proyecto que se presentará a los fondos FEDER con la aportación de la ciudadanía. Asimismo, también se colgará en la web del consistorio un cuestionario para que aquellos que no puedan participar de forma presencial lo puedan hacer vía online siempre que así lo deseen. I l'Ajuntament de Segorb també organitza els actes del Dia contra la Violència de Gènere. A les 12 del matí del divendres, l'alcalde Rafael Magdalena procedirà a la lectura d'un manifest contra la violència de gènere. A continuació, es repartiran llaços morats a les persones assistents i s'homenatjarà a les 39 dones assassinades fins ara a les mans de les seues parelles o exparelles en 2016 a Espanya. El próximo 25 de noviembre, Día Internacional contra la Violencia de Género, la Concejalía de la Mujer del Ayuntamiento de Segorbe organiza, como cada año, un acto reivindicativo y en memoria de las víctimas de la violencia machista. A las 12 del mediodía del viernes, el alcalde Rafael Magdalena procederá a la lectura de un manifiesto contra la violencia de género. A continuación, se repartirán lazos morados a las personas asistentes y se homenajeará a las 39 mujeres asesinadas hasta ahora a manos de sus parejas o exparejas en 2016 en España. En la puerta del ayuntamiento se pondrá un árbol en el que se colgarán tarjetas con los nombres de todas ellas. Además de recordar a las víctimas, el árbol simboliza la vida, puesto que el mensaje que se quiere transmitir es que hay salida a la violencia de género. La violencia de género es una lacra social que debemos erradicar desde la base. Desde el ayuntamiento de Segorbe trabajan durante todo el año en el seguimiento y apoyo de las víctimas, además de transmitir los valores de igualdad y el respeto desde las etapas más tempranas de la educación, según explica la edil María Teresa García. Así, durante toda la semana, la gente del punto Infodona de Segorbe impartirá en diferentes centros escolares de la comarca del Alto Palancia las charlas No me toques el WhatsApp, dirigida a adolescentes, cuyo objetivo es dar las herramientas necesarias para identificar y erradicar el control y el acoso desde su etapa inicial, y el taller Uso y abuso de la imagen de la mujer en los medios de comunicación, en el que se conciencia sobre la necesidad de eliminar los estereotipos de género, especialmente en los medios de comunicación. Los números de teléfono de atención a las víctimas de violencia de género son los siguientes: teléfono 24 horas 016, el centro Mujer 24 horas 900 580 888, y la policía local de Segorbe el 964 71 34 34. Anem ara a veure què ha passat a la resta de poblacions i comarques de la Comunitat Valenciana. La Generalitat ha explicat als municipis de la Marina Alta i Baixa els pressupostos de 2017 en una reunió celebrada en Dénia, però a més s'ha detallat als 51 municipis els detalls de funcionament del Fons Autonòmic de Cooperació Municipal, que els permetrà disposar de finançament sense haver de justificar els projectes. La Generalitat Valenciana ha presentat als alcaldes de la Marina Alta i Baixa els pressupostos per a 2017, detallant els projectes més importants per a aquestes comarques, com la inversió en el tram Calp-Dénia, la finalització del Centre Cultural de Benidorm, que es va quedar a mitjan fer la passada legislatura, i la reforma de l'Hospital de la Vila Joiosa. Estamos hablando del tram de esa vía de tren que lleva 100 años sin retocarse y que por fin se asume con un presupuesto de 9 millones y pico de euros, lo que significa pues que la línea 9 entre Calpe y Dénia pues funcionará como debe ser dentro de 3 años. En la reunió també s'ha aprofitat la presència dels alcaldes de les dues comarques per a explicar-los amb detall com funciona el Fons Autonòmic de Cooperació Municipal, que es posarà en marxa en 2017 per primera vegada. Des de la Generalitat Valenciana estem fent tota una ronda de reunions en les comarques, ja l'hem fet en la Vega Baixa, el divendres el farem als Vinalopós, per tal d'explicar un poc en què consisteix l'aposta per al municipalisme que el president Puig ha posat en marxa en els pressupostos de l'any 2017. Estos pressupostos de l'any 2017 recollixen una quantitat que és el Fons Autonòmic de Cooperació Municipal, que està valorat al voltant de 40 milions d'euros, si tot va bé, quan s'aproven els pressupostos a les Corts Valencianes el proper dia 21-22
de desembre, son 40 milions d'euros que a la província d'Alacant exactament són 13.700.000. Estos 13.700.000 són el que va composar el Fons Autonòmic de Cooperació Municipal a la província d'Alacant. És la primera vegada que es posa en marxa. Gràcies a este fons, els ajuntaments podran disposar de diners per poder executar els projectes que desitgen sense haver de passar pel vistiplau de la Generalitat. I la gran virtualitat d'aquest fons, en comparació amb el que són convenis i subvencions que donen altres administracions, és que és incondicionat. És a dir, no hi ha que justificar-lo, no va dirigit, sinó que cada ajuntament, en base a la seva autonomia municipal, farà de recursos el que consideren. Nosaltres considerem que els ajuntaments són majors d'edat ja i que, per tant, no es pot anar destinant recursos teledirigits com s'ha fet fins ara, perquè tots els recursos teledirigits que s'han plantejat moltes vegades al final acaben en comissions substancioses, en butxaques de gent indeseable. Els criteris que s'utilitzen és un criteri de població, però amb elements correctors, de forma que els ajuntaments menuts, per exemple, d'un habitant a 500 multipliquen per 4, després de 500 a 1.000 multipliquem per 3, per 2,5, etcètera, etcètera, fins a de 10 a 20.000 que multipliquem per 1. Per tant, el de 10 a 20.000 són els que reben les quantitats exactes que toquen per habitant. De 20 a 50.000 multipliquem per 0,75, de 50.000 a 100.000 per 0,50 i més de 100.000 multipliquem per 0,25. De forma que els ajuntaments menuts estiguen primats respecte a el que són els més grans, perquè al fi i al cap són ajuntaments, també tenen que donar serveis i no poden quedar-se completament relegats econòmicament. La Generalitat Valenciana pretén que les diputacions provincials aporten la mateixa quantitat de diners que ells i de moment no han obtingut resposta positiva de l'alacantina. Estem esperant resposta. La resposta ja ha sigut positiva en la Diputació de València, que va posar 20 milions, que és el que li pertoca per al fons als ajuntaments de València, i seria molt, molt malament que els ajuntaments de la província de València tingueren el doble de diners que els de la província de Alacant perquè la Diputació no volguera entrar. Nosaltres confiem en que el Partit Popular a la província d'Alacant recapacite i entenga que és importantíssim que es donen recursos als ajuntaments des de lo que és el Fons Autonòmic de Cooperació Municipal, que per cert som l'única comunitat que no el té. En total, la Generalitat Valenciana disposarà 13,7 milions d'euros del Fons Autonòmic de Cooperació Municipal per a la província d'Alacant, una quantitat que es podria doblar si la Diputació accepta la seva proposta. La fibromialgia, la gran desconeguda que afecta a 1,5 milió de dones en Espanya. Alzira ha celebrat les 12 jornades de fibromialgia de la Ribera amb la participació de més de 150 persones entre professionals i afectats. Un 80% de les persones amb aquesta malaltia són dones. Més de 150 persones, entre pacients, estudiants i professionals, s'han donat cita a Alzira en les 12 jornades de fibromialgia. Aquestes jornades són clau per a l'abordatge de la malaltia, que afecta al voltant d'1,5 milió de dones a Espanya, sent la més representativa de dolor crònic en la població. El 80% dels pacients de fibromialgia són dones, que solen començar a presentar aquest problema de salut en l'edat perimenopàusica. És una malaltia que se caracteritza fonamentalment per dolor crònic, generalitzat, amb molt invadida per algunes persones, especialment dones, i que a més del tema del dolor, de moltes bandes del cos, pues, afecta també a nivell cognitiu, a nivell de l'atenció, altera el que és el ritme circadià, l'escàs nocturn, no? La capacitat d'atenció, no? I la capacitat també afecta a moltes vegades, pues, bueno, al final, a l'estat d'ànim, no? De la persona. Afecta molt globalment a la persona. I, evidentment, aquestes trobades, que bueno, és un lloc de trobada al llarg de l'any, creiem que és important perquè, bueno, a banda de donar recursos i habilitats i ser un espai, al final, on ens trobem tant professionals com associacions, és un lloc on també tractem de donar-los bueno, tècniques, habilitats, recursos, més enllà dels propis fàrmacs, no? Perquè ells es trobin millor cada dia. Les jornades les organitza el Departament de Salut de la Ribera amb la col·laboració de l'Associació d'Afectes de Fibromialgia d'Alzira i enguany per primera vegada amb la resta d'associacions de la comarca, com ara Sueca, Almussafes i l'Alcúdia. Hemos traído a cantidad de ponentes que nos han informado sobre temas de la enfermedad,
pero últimamente lo que estamos haciendo es intentar que no se hable tanto de la enfermedad, que más o menos ya sabemos lo que es y tampoco hay mucha medicación y mucho, de momento, aunque hay investigación, demasiado conocimiento del tema. Estamos intentando con otro tipo de talleres y de terapias alternativas, mejorar el día a día de los pacientes e intentar controlar el dolor a través de este tipo de talleres y de otro tipo de meditaciones. Aún nos queda mucho por conseguir, aunque llevamos mucho conseguido, no hay todo que decirlo, pero más atención en sanidad, aún quedan restos de médicos que aún les cuesta un poquito, unidades multidisciplinares, ¿vale? Ya no digo en hospitales referentes, sino en cada una en su mismo pueblo, en lo que es la seguridad social, que haya gente preparada para tratar estas enfermedades. Necesitamos también trabajar mucho en investigación. Jornades com aquestes ajuden a fer visible la malaltia i posar en valor la tasca que realitzen les distintes associacions. Jo he vingut acompanyant a l'associació Som Visibles del meu poble, de l'Alcúdia, perquè m'agrada molt el nom que tenen, Som Visibles, perquè jo sempre es dic que el que hi ha que fer en aquesta enfermedad tan amagada, tan oculta, és visibilitzar-la. Des del moment en què l'enfermedad se visibilitza i se li perga la por, jo crec que anirem guanyant ja la batalla a l'enfermetat. És una jornada, jo crec que molt, molt interessant. El Departament de Salut de la Ribera porta 10 anys treballant en el diagnòstic precís i precoç i un tractament adequat als pacients de fibromialgia, sent la seva unitat un referent al nostre territori. En el Departament portem ja anys amb una unitat atesa fonamentalment pel doctor Vicente Palop i també està Mara Sempere en el que és la part assistencial mèdica i després a nivell funcional pues, estem a tres professionals d'atenció primària, treballadora social, psicòloga, també una assistenta una professional d'educació física que tractem, bueno, tant d'abordar la problemàtica des de diferents vessants. La unitat de fibromialgia del Departament de Salut de la Ribera té més de 800 consultes a l'any de pacients de tota la comunitat, sent uns 5.000 els atesos en els últims 12 anys. I el Belém de Tiri City inicia una nova temporada a la ciutat d'Alcoi donant l'eixida al Nadal alcoià. Esta manifestació costumista de la ciutat espera atraure a més de 25.000 espectadors entre escolars i públic en general durant les quasi 200 funcions que té previstes per a la nova temporada. Les comarques de la muntanya a la cantina han estat sempre lligades a les celebracions nadalenques degut a diversos factors. D'una banda, a esta zona es produeix el 40% dels lloguers que arriben a milions de llars tant d'Espanya com a la resta del món, especialment al continent europeu. I d'altra, que l'arribada dels Reis Mags de l'Orient forma part de la idiosincràsia i les tradicions d'unes localitats que veuen en Melcior, Gaspar i Baltasar un estímul per a la felicitat dels més menuts. A més, Alcoi, la ciutat de capçalera de les comarques, és considerada com la ciutat del Nadal. Però a la capital dels Ponts el Nadal no arriba amb l'arribada de la nit bona, com dirien uns, o de les campanyes nadalenques dels comerços, com dirien altres. El Nadal es fa patent d'Alcoi gràcies a l'arribada d'un dels grans personatges de la tradició nadalenca a la localitat, Tirisiti. Precisament avui s'ha encetat la campanya de representacions del famós Betlem per al 2016 i principis del 2017, que vindrà marcada, com sol ser habitual, per l'atracció que esta mostra del costumisme local té, especialment per als escolars. Si hi ha un fet que marca l'inici del Nadal al Coll és veure els carrers del centre plens de xiquells que visiten el Belém de Tirisiti. És per ells una bona palanca de redistribució de recursos culturals. Vostè ve a una visita de Tirisiti, tanca el seu calendari, que pot ser el més complex, i després pot disfrutar de la immensa o de la gran quantitat d'exposicions i de l'oferta museística de la ciutat, des del Museu de les Olives del Serpis, que està en funcionament, fins al Casal de Nadal. Cada un d'ells també es nutreix d'aquesta assistència i al mateix temps prepara activitats que són adients a l'època. Tirisiti és un motor del Nadal alcoià, però a més jo diria que és el personatge vertebrador, m'atreviria a dir-ho així, el personatge vertebrador del nostre Nadal alcoià. Quan veus a Tirisiti ja saps que inicia el Nadal en Alcoi i per tant nosaltres devem d'estar molt orgullosos de tindre un personatge com és el Tirisiti i el Belém del Tirisiti.
La primera fase de les representacions abarca entre el 28 de novembre i el 22 de desembre i està dedicada a les funcions escolars, amb les que s'espera rebre unes 13.500 persones en 119 representacions. La segona fase, entre el 23 de desembre i el 5 de gener, accepta a tots els públics i preveu 79 sessions amb més de 13.400 entrades disponibles. A més, Tirigiti manté el seu caire solidari i recollirà aliments per a Càritas al temps que ven globus amb els que recaptar fons per a l'Associació per la Integració del Xiquet. Cal destacar la gran acollida que el nostre retaule té a les comarques de l'Alacantí, la Marina Baixa i Baix Vinalopó. La Vila Joiosa, Benidorm, Alacant, Elx i Sant Vicent del Raspeig són un dels pobles que més assistència ens aporta. Evidentment, també són pobles de l'Alcoià i el Comtat. Al nord, la Vall d'Albaida, la Costera i la Safor són les comarques que també suposen una assistència importantíssima. Un any més, el Belém de Tirigiti col·labora amb Càritas Alcoi i el seu Economat, sent punt de recollida d'aliments durant la campanya escolar, el Tirigiti més solidari. El que està fent moltes escoles és que són molt menuts els xiquets que porten les escoles i estan portant-lo directament a Càritas. A nosaltres això ens agrada, però ens agrada molt més el missatge que hem transmès i que així ens ho expressa Càritas. Hem generat una inèrcia de gent que està disposta a col·laborar amb nosaltres, que a partir de que el Tirigiti mou fitxa, i perdonem una mica l'expressió, a aquest nivell tot el món es posa en marxa i surten moltes més iniciatives. És una iniciativa que fem en col·laboració amb la gent d'AIN i és una iniciativa realment prou exitosa. L'any passat vam vendre al voltant de 1.300 globus i aquest any hem demanat un poc els mateixos. Persones vingudes de tots els racons, majoritàriament del País Valencià, gaudiran aquest any amb la nova temporada de Tirigiti, un dels pilars del Nadal Alcoià. I temps ja per a conèixer tota la informació esportiva com cada dia de la mà del nostre company Miguel García. Miguel, i com cada dia, comencem amb el Villarreal. Així és, Marta, és que després de l'Alcora li arriba el moment a Onda, que serà protagonista d'Endavant Província en el proper partit diumenge, front de l'Alavés en el Madrigal. La presentació va tindre lloc en el camp de futbol de la Serratella, amb la presència de Tino Traver, de l'alcalde d'Onda, Ximo Huguet, i de l'exfutbolista Marco Sena, que com ja és habitual va impartir el clínic junt a diversos tècnics de futbol base Groguet. Desenes de xiquets de la ciutat van poder disfrutar dels consells de l'exinternacional del submarí. Pues estem en el camp de la Serratella, en la iniciativa d'Endavant Villarreal, una vegada més donar les gràcies al Villarreal Club de Futbol per donar aquesta iniciativa als pobles de la província. No? Jo crec que és un impuls també a les poblacions de la província de Castelló. En aquest cas, el diumenge pues estarem en el camp de Villarreal, en el Madrigal, promocionant la nostra ciutat, en el que tindrem l'ocasió de veure la disputa entre el Villarreal i l'Alavés. I a més, pues, també servirà de plataforma per a promocionar la nostra ciutat. D'aquesta manera, Onda, en una espectacular fanzone, als exteriors del Madrigal, podrà mostrar tots els seus atractius turístics, una gran ferramenta de promoció. I atenció, perquè el València té un partit complicadíssim aquest cap de setmana. Visita ni més ni menys que el Ramon Sánchez Pizjuán per enfrontar-se al Sevilla. La jornada passada tenia una final contra el Granada, una oportunitat que no va saber aprofitar. Un partit en Mestalla front a la seva afició i contra el colista, i només va poder treure un punt. Ara visita un dels camps més complicats d'aquesta lliga, contra un rival que ve de perdre de Champions i que en el Pizjuán només ha perdut un partit, però contra el Barça. Haurem de veure el millor València, sense errades en defensa, amb projecció ofensiva, si no, seran víctimes dels homes de Sant Paoli. I el València Bàsquet es porta en un final d'infart un triomf en la pista de l'Apoel Jerusalem. Guanyen el partit per 84-86 i d'aquesta manera consoliden la seva primera plaça en el grup D de l'Eurocup. L'equip taronja realitza una excel·lent primera meitat, sobreviu al seu mal tercer quart amb l'explosió de Gerrels de la mà de Sant Emeterio i Kravstov i tanca el triomf amb l'encert final de Diot i Sastre. En un encontre en el que falten doblege Vic per lesió i Rafa Martínez per la seva recent paternitat. Diot amb 21 punts i Sant Emeterio amb 12 són els més destacats en la cinquena victòria europea del València Bàsquet.
Anem a conèixer ja tota la informació de l'horatge. Per a este divendres tindrem un cel amb intervals nuvolosos. No es descarten precipitacions dèbils i disperses i ocasionals, més probables i més intenses, al litoral sud de la comunitat. Temperatures amb pocs canvis en general. El vent, per la seva banda, bufarà variable fluix. I fins ací el nostre informatiu d'avui. Els recordem que poden seguir informats a través de la nostra pàgina web www.noticies4.com. Gràcies per la seva atenció i fins demà. Adeu.